És la darrera empremta a Barcelona de l'artista brasiler Fabio Oliveira, més conegut com Cranio. És un mur de 10 metres situat al Poble Nou i elaborat amb estil lliure, sense cap esbós. L'obra incorpora elements que parlen del consumisme, la identitat i les influències de l'artista. Simbolitza un poc d'equilibri, no? Simbolitza una mica l'equilibri. Són diversos elements. Són diverses coses que giren entorn del personatge de l'indi. Tot junt és un cercle caòtic, però alhora amb harmonia. L'indi és el segell de Cranio, una figura recurrent que apareix a totes les seves obres. Des de 1998, l'artista es dedica a la pintura de la tela i també dels murs, on expressa la seva visió del món, un missatge que transmet a través de l'indi. Com que Brasil té una gran selva, l'Amazones, l'indi és un personatge que sempre està present al Brasil. Amb el sorgiment de les grans ciutats com São Paulo, que són grans selves de ciment, les persones que viuen en les grans ciutats són indis en una selva de formigó. Fins al dia 23 d'agost es pot veure l'exposició individual de l'artista Cranio al Barcelona Culture World. És una mostra itinerant que ja s'ha vist a Londres, Berlín o Los Angeles, ciutats on també ha deixat els seus grafits a través dels murs. Califòrnia i Qatar seran les seves pròximes parades.